Com és costum, el cap de setmana previ al Dijous Bo es celebra tot un sortit d'actes festius amb motiu de la festa de Santa Maria la Major d'Inca. Els carrers i places s'omplen de gent i foguerons per gaudir d'aquesta festa tan arrelada a la ciutat. Sense cap dubte, Santa Maria de la Major per ser la nostra patrona eclesiàstica i hi ha una devoció dins la ciutat que sempre, a més, coincideix la Setmana Gran d'Inca, perquè avui és la Rebel de Santa Maria de Major, demà la festa de Santa Maria de Major, fins a trobar de lligants, sobre baixa, vespre, hi ha el pregó del Dijous Bo, i ja donam els sus en aquesta Setmana Gran que és d'Inca. Han tingut tres caps de setmana de fira, unes fires extraordinàries, aquest cap de setmana ho feim per celebrar la festa de Santa Maria de Major, i ja començam amb el trull de la festa gran d'Inca i de Mallorca com el Dijous Bo. Després d'assistir a la missa de completes, és el torn de donar pas a l'encesa de foguerons. El ball del dimoni d'Inca, acompanyat per la colla de xeremiers, donaran vistositat a una festa que durà fins ben entrada la nit. Sense cap dubte, avui fa una mica més de frescor, perquè aquests dies, en la calor que hem tingut, no anava gent bé a fer foguerons, però avui en dia ja per dir que ha arribat una mica més la tardor, i per això pues, bueno, ho celebrarem en companyia dels nostres veïnats, amb alegria, i sobretot amb una espiritualitat, perquè com de, doncs demà tenim la festa de Santa Maria de Major. Aquests foguerons, repartits per places i carrers d'Inca, és un bon motiu per valorar positivament que Inca s'ha sabut conservar i potenciar aquesta festa popular.